Diuen que el primer somriure real d'una persona no arriba fins als 30 dies de néixer. Això és perquè no han conegut la nostra següent monologuista. Amb tots vosaltres, Carol Tomàs! Ai, Alcina, com estem? Bé, bé, ai, bueno, bueno, bueno. Jo, poble faller, com és Alcina, jo vull que parlar-vos de la meva relació personal, calla un pelo, de... pelo que és mío, de momento. Bueno, la meva relació en el món faller, val? El món faller, bé, jo mai he sigut fallera de cap comissió, no he sigut fallera mai de la vida, però el que sí he sigut, soc i seré tota la vida, perquè això no se lleva, és músic. Jo he sigut músic, soc músic, i per tant he tocat tota la vida en les nostres festes. Jo tota la vida he anat, des dels 11 anys, jo tota la vida he anat darrere dels fallers, tota la vida, darrere dels fallers i d'alguna fallera, perquè ja, saps què vull dir-te? Vale, este lo he entendido, bien. Bé, total, que, doncs això, sempre anant de... Bueno, i anava tot bé, jo, les falles per a mi era lo bonico, perquè al remat jo penso que els fallers, que els músics, si ho passem millor, inclús, que els fallers. Teneu-se en compte que a nosaltres ens paguen per beure, bàsicament, no en falles, és el que n'hi ha. I tot anava bé, fins que jo em vaig independitzar. Vull dir, que em vaig anar de ca mos pares. Ho explica aixina perquè això ho dic en Catalunya, se tornen locos. Sí. Estic fent un bolo en català i me'n vaig independitzar. Hòstia! Com ho has fet, això? Com ho has fet? Què has dit que has fet? Jo que m'he independitzat. Com ho has fet i ja has fet un procés? Estic votant perquè com ells voten, jo també. Sí. Que has fet un procés, que has votat, que has ficat unes urnes, que has fet? Jo m'he ficat més nerviosa i dic, hòstia, no ho sé. Dic jo, vaig dir que mama, que me voy de casa. I em digueren, tira, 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 iau. Ja està. Ho estan fent difícil, saps què vull dir-te? Bueno, total, vull dir això, que em vaig anar de camp als pares, em vaig independitzar i per assaars de la vida vaig arribar a viure dalt d'un casal faller. I això que diuen les falleres de «Xica!», quan tu em veus es queixa, que diuen «Xica! Disfruta-ho! Si les falles són 4 dies!» Una polla. Com, perdó, però no, les falles, és tot l'any, nena, és tot l'any, com el meló, tot l'any, saps? I tu dius, i què celebren? Què celebren? Tot, tot, però sants, sobretot celebren sants, sants, tots els sants. O sigui, les falles agarren el calendari i fer, a veure, gener, tots. Febrer, xiques curtes, tots. Març, ni me'l toques. I aixina, pam, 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 Sants, Sants, tot el rato, Sants, mira, Sant Roc, Sant Jaume, Sant Son Goku, Sant Freezer, o sigui, tots els anys, tots els anys. Jo un dia vaig a tirar el fem, això, i estaven ells fallers ja. Però un dia normal, xica, un dia normal. I els fallers, en el seu estat natural, beguts. I però què feu? Celebrar. Dic, però celebrar el què? Un santo. Diu, però un santo, què santo? És de Sant Jacobo, vols un nom? Mira, jo crec que els fallers homes, els homes, els homes, jo crec que els fallers homes, són aquest tipus de persones que quan se'n van a dormir no es xiten al costat de la parella, de la dona, de la nòvia, no. Elles xiten, xitats, al costat d'una tanca d'ixes grogues d'arròs d'axa,
aixina, arrumacaets, aixina, saps? Per si a lo millor, en meitat de la nit, es desperten sudorosos en ansietat, dient, hòstia, que no he tancat el carrer pa fotre, ai, mone, va. Ai, total, que ho celebren tot, però tot, eh? Ho celebren tot, mira, l'altre dia, baixa de casa també. Soc jo de molt de baixar i de pujar, saps? El baixar el tinc molt... Val. I estic ahí, vaig a obrir, tal, foc. A la porta de casa, foc. No, foc, n'hi havia foc. Vale? I dic, hòstia, se mos crema el això. I vaig a... Me ve el faller, això estava natural, i em fa... No apareix. No apareix. Dic, el què? Fia meua, dime, tia, què vols? I que no apareix. Que és foc. I se n'anava xocant aixina cap a la flamerà, saps? I no apareix. Dic, sí, dic, Romario, mira'm los ojitos. Dic, no, perquè si tu et pegues a l'escopinyà, flam, se pega. I dic, no, saps? No. Hombre. I li dic, però què vols? I fa que no apareix. Dic, però per què? Jo dic, per què? I fa, perquè és foc. Dic, i? Fa que és una foguera. Són festes. És una foguera. Demana un desig. Dic, que te mulles i me deixes en pau, per favor. Dic, mira, no puc més, en sèrio, me'n vaig a ma casa, tal, i enxire, i en seguida fa que, és que anem a votar-la. Dic, me quedo. Me quedo aixina i se fiquen, tu, tots els fallers, els homes, eh? En la primera equipació, o sigui, el fajín, el tal, el bunyol d'or, tot. Ja? Preparar vestits de fallers, preparar-los per assaltar la foguera. En fila índia. Pam, pues molt bé. Un darrere d'un altre, pam, pam, pam. La xulla que portaven, tu, pam. No va caure ni una, tu, pam, pam. I jo, mira, el tio, com ho controlen? O sigui, i dic, bueno, pues xica, pues m'avorris, me'n vaig. A la que em xire, me senc. Ara jo! Ara jo! A la fallera major. En la primera equipació també, de la fallera major, en tot el que porten, perquè ahir porten, era que porten ahir tantes capes ahir. El cancan, el quinquín, el concón, el cuncún, el porten tot. Sí. El porten tot. Total, a lo que no va. Diu ella que va botar la foguera, vale. Tira, bota la foguera, aquella es queda a mi tant que a mi, en l'aire, saps? De fu! És que així, ella es queda a meitat, ella comença a veure que no arriba a l'altra banda, ella comença a veure-ho, ella comença a veure-ho, i a olorar-ho, perquè no... Perquè, vulguis que no, saps el que vull dir? Sí, les falles són en març i la xiqueta va dir jo encara no me depilo la xona. No. I sabeu que el pelet de rostir, això fa perquè és rostidet, això fa oloreta, que vaig dir, tia, anirà que fan calderes, i no fan calderes, tia, torna perquè dins. Anava en el tàper, ella, per si feien calderes, eh? No eren calderes. Bueno, a lo que anàvem. Es queda de mitat i aquella comença... Uf, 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 uf. Cau dins de la foguera, i aquella comença, ai,
que en creme, però espera, el que va passar, lo primer, que el monje va fer flaixa, flapa, una flamera apagamut i fla, fla apagamut, jo. Oh, però clar, perquè, diràs, per què una flamera de 2 metres? Molt, molt fàcil, perquè les falleres se fiquen ahí 2 litres de la caneli, de la roïn, i això pega flamera, val? Això pega flamera cap amunt i 2 metres, tu fa 2 metres de flamera, n'hi havia 2 madrilenys. Això, ¿esto qué es? Digo, esto es que nos han dado los Juegos Olímpicos a nosotros, ¿sabes? Que... Total, per acabar, total, que aquella... que em creme, que em creme, que em flamera, que em creme, que em creme. Xxt. Va arribar el president de la falla, la va traure de la foguera, li va llevar tot el foc del cos i així s'inventà el ninot indultat. Però bé, per acabar, jo el que més m'agrada de l'això són les mascletades, per reconciliar-me perquè he estat ahí piulant, el que més m'agrada les mascletades, perquè les mascletades és l'únic event mundial al que tu pots anar a soles, mascleta a soles, i de la quantitat de porros que fumen al redor teu, tu te'n vas a casa con tu unicornio azul, quan tu havies anat te'n val en bici, però tu rotllo és... Així és que vaig agarrar l'unicornio i me'n va a casa allà a veure què n'hi ha. Gràcies, Alcira! Gràcies!